Max anava de vacances al riu Radiant. Li deien així perquè aquest estava ben cuidat i ple d'animals que hi vivien i d'altres també que el visitaven. Però un estiu, la família d'Ànec va arribar-hi i es va portar una desil·lusió. El papà Ànec mirava el riu i no s'ho podia creure. Era ple de llaunes, ampolles i brutícia. Hi havia tantes escombraries que l'aigua del riu havia deixat de ser de color transparent. Llavors, el papà Ànec va decidir anar a buscar un lloc millor, on no hi hagués contaminació. Pel camí, es va trobar amb una llúdriga. «Hola, bon dia! Que sap vostè d'algun lloc més net que el riu Radiant? Ens hem portat una decepció al veure'l tan brut aquest any. Hola! Doncs jo estic igual que vostè, perquè en les condicions en les que està el riu Radiant és impossible viure-hi. L'acompanyaré!» I tots dos van arribar a una llacuna preciosa, neta, plena de flors, papallones de colors i plantes, com el riu Radiant era abans. El papa Ànec va anar a buscar la seva família per ensenyar-li el lloc amagat que havien descobert, tan fantàstic. I així es va córrer la veu i tots els animals que habitaven o que visitaven el riu Radiant es van mudar a la llacuna on, per sort, encara no havia arribat cap persona que pogués embrutar-la amb escombraries i fer-la malbé.